El Centre Democràtic i Progressista de Caldes ha acollit la taula rodona per commemorar els 35 anys d'Escola Bressol. El lloc no és casual. És aquí on a finals dels 70 reunien les membres del GAT, el Grup d'Alliberament de la Dona, la comissió que va promoure la creació de la Guarderia Popular i Laboral. Que havia de ser una guarderia per la dona treballadora, perquè havia de tenir accés al món laboral, perquè això li donava una autonomia econòmica i, per tant, personal. I ens vam posar de seguida a treballar, a buscar ajuts, suports per tirar endavant la campanya per aconseguir aquesta guarderia que a la llarga pensàvem que havia de ser un servei que l'Ajuntament assumís. Amb la implicació de moltes persones i moltes accions per recollir diners, el 1978 va obrir l'Escola Bressol amb la coordinació de Victòria d'Ullós. La taula rodona ha servit per repassar la història, però també l'evolució del que aleshores era la guarderia i ara és l'Escola Bressol. Jo crec que l'entusiasme és el mateix. De diferent és que vam passar del concepte de guardar nens i cuidar-los a ser una etapa educativa, la primera etapa educativa, importantíssim. Que no és només tenir-los en un lloc, sinó que en aquell lloc els eduquen, els acompanyen a la seva maduresa i, clar, que encara continuï i que continuï amb tanta demanda que els pares de Caldes confien en aquest servei, les famílies n'estan contentes. La meva sensació és a nivell institucional de que portem una motxilla molt impressionant i això dona molta gratitud perquè hi ha hagut molta gent al pas per les Escoles Bressol. Fins a finals de mes el Centre Democràtic acollirà aquesta exposició que recull l'evolució dels centres. Des de la primera guarderia a la Farinera, el seu pas per Santa Susana, les antigues cases dels mestres o la Vaqueria, fins a les actuals escoles Gegant del Pi i la Lluna.